Magandang araw po, ako po si John Xavier Repazo. Sa Pilipinas po ako pinanganak, pero 18 years na po ako dito. Dito po ako lumaki sa Barcelona, sa baryo po ng Raval. Ngayon po ako nagtatrabaho at still studying po. En John Xavi ens saluda en tagal, la llengua que va servir de base per crear el filipí. Sovint el tagal i el filipí es confonen, però es consideren dues llengües diferents. El tagal té 16 milions de parlants i si hi afegim els que el parlen com a segon idioma, augmenten a 90 milions. En John Xavi va aterrar amb la seva família al barri del Raval quan tenia 3 anys, procedent de les Filipines. Jo sempre dic, soc filipino, però la meva cultura és catalana. L'última vegada que vaig anar va ser abans d'estiu i la veritat és que hi ha una diferència i entenc els meus pares del per què van voler viatjar aquí, per guanyar-se una vida millor. Arribar de tan petit li ha facilitat aprendre perfectament el català a l'escola. Després de l'ESO va abandonar els estudis, coincidint amb el moment en què la seva mare marxa a Londres a treballar. Amb 16 anys, si no tens una persona que et guiï, que digui tu a casa a les 11, o tu has d'estudiar ara o no, doncs em vaig començar a perdre una mica. El que és anar amb els amics a beure, alcohol, coses així, però, bueno, vaig deixar d'estudiar i em vaig posar a treballar perquè com la meva mare se'n va anar, doncs jo aquí ja em tenia que independitzar. Per sortir-se'n va ser clau Braval, una associació que, partint de l'interès de nois immigrants en el futbol o en el bàsquet, intenten motivar-los per seguir estudiant i, quan es pot, fins i tot, els ajuden a trobar feina. Jo el Braval el vaig conèixer perquè hi ha unes canxes de bàsquet a Valldorcella i jo jugava allà amb els amics. Va vindre un que jugava a un equip. Llavors és allà quan vaig conèixer el primer monidor de Braval, que és el Rafa Peró, i a part de bàsquet ens ajudaven a estudiar. I jo, com que no tenia... Els meus pares es passaven tot el dia treballant i mai eren a casa, em passava amb els amics jugant a bàsquet o al Braval fent coses. Jo sempre tinc al cap que em dec al Braval, perquè si no fos per Braval jo estaria perdut amb uns altres amics en les drogues o en qualsevol altra cosa. Ells em van guiar, em van dir estudia, treballa, fes alguna cosa, però fes-ho. I clar, cada cop que vinc, per així dir-lo, és que és la meva casa. Llavors m'agrada ajudar i m'agrada estar amb els nens. Oi, Daniel. Hola, Javi. ¿Cómo están? Okay lang. ¿Cómo están pakai almo? Okay lang. Okay lang? Sure ka ba? Oo. May mas ba kayo bukas? Ay, hindi ko alam. Tatanong ko mamaya. Well, kung pwede, pupunta ako. Bukas, may sayaw. Oo, ata. Okay, hindi ko alam kung pupunta ka. Sasayaw ka bukas, ha? Basta tinatamad. Mag-enjoy ka. Hindi, tinatamad ako. Tamad. Okay. És principalment amb els amics que en John Xavi parla tagal. Jo parava en filipins, llavors era la llengua per fer la gràcia, de no perdre alguna que és teu. És per això que m'agradava parlar amb ells en tagal. Ara els nens que viatgen i que venen de Filipines, que tenen 13 anys, 14 anys, que no saben res de castellà o de català. Llavors, entre ells es formen un grup que no acaba de sortir d'ells. Aquí a Braval es poden ajudar a estudiar castellà, català, llavors així per poder relacionar-se amb altres ètnies, no és només amb filipins. En el cas del John Xavi, l'ajuda de Braval va anar molt més enllà, ja que el seu entrenador va facilitar que pogués aconseguir la seva feina actual. Jo vaig entrar en època de quan va començar la crisi. I jo et aconsegueixo alguna cosa i tu t'esforces per guanyar-te una plaça fixa. El primer any no sabia res d'hotel i em va semblar bastant interessant, no? I ara que més o menys li agraden com treballo, li vaig demanar a canvi que si em podien posar un horari fixe per poder estudiar. M'agrada el treball que faig, però no em vull quedar sempre al mateix lloc. Vull aspirar a alguna més. Aquesta motivació li ha fet reprendre els estudis i ara es prepara per accedir a un cicle de grau superior d'hostaleria al centre Can Batlló de l'Escola Industrial. Sempre he tingut un somni d'anar a la universitat. Vull tindre una carrera, no pel diploma, sinó per coneixements. Algo que he après, que m'ha ensenyat aquí a Braval, és el dia a dia, no? Si no, ara toca estudiar, doncs estudia. Però de moment tinc el treball, treballaré
i estic estudiant i estudiaré. Ara mateix no m'agrada plantejar de jo vull ser director de l'hotel perquè no... Jo primer el que vull és mica a mica. Per als meus somnis, sí, tindre una cadena d'hotels. Bueno, i ara per acabar volia explicar que a la llengua catalana i a la llengua filipina almenys hi ha una paraula que signifiquen el mateix i es diuen igual, que és palangana. Paalam na, adeu.